Atenció, perquè quan et pensaves que l'islamisme no es podia superar, Sílvia Orriols destapa un nou escàndol. SAL desactiva una onada de càstigs físics a menors dins les mesquites. Ens ho explica des del Parlament de Catalunya i és molt bèstia. Involucra directament l'opacitat del que passa dins de les mesquites de Catalunya i tornem a tenir SAL en el punt de mira. Tot el règim woke tapant les vergonyes i desprotegint, una vegada més, els nens. Però és que al final del vídeo t'indignaràs quan coneguis la resposta de la comunitat islàmica de SAL. Posem-nos en context de manera molt ràpida. SAL a Girona és absolutament conegut per la seva multiculturalitat i els problemes que se n'han derivat. Més de 94 nacionalitats diferents i 7 oratoris islàmics. Una d'aquestes 7, la principal, que a més és una de les més grans de Catalunya, ha esclatat completament una polèmica molt gran. Sílvia Orriols ha denunciat al Parlament de Catalunya que hi ha hagut casos de càstigs físics a menors durant les classes d'àrab que fan a la mesquita. I això ha activat totes les alarmes. Resulta que diferents escoles de la localitat haurien descobert maltractaments a alumnes seus dins els centres de culte islàmics del municipi. Les presumptes agressions s'haurien produït dins aquests equipaments religiosos en cap de setmana i durant l'estudi de llengua àrab. Primer de tot, expliquem com ho van descobrir les escoles i quines mesures es van prendre. Aquestes escoles de SAL van ser les primeres en detectar indicis de càstigs físics en menors. En investigar-ho, van descobrir que, presumptament, els nens patien uns càstigs severs durant les classes d'àrabs als caps de setmana, almenys en 2 mesquites. Aquestes queixes es van traslladar de les escoles a l'Ajuntament, dirigit per Jordi Vinyes, d'Esquerra Republicana, que al mateix temps les va traslladar als Mossos d'Esquadra i a la Direcció General d'Assumptes Religiosos de la Generalitat de Catalunya. Un cop informat de la situació, l'Ajuntament hauria traslladat la informació al cos de Mossos d'Esquadra i a la Direcció General d'Assumptes Religiosos de la Generalitat. Les escoles van seguir els protocols establerts i demanats per Crònica Global, el Consell Educatiu Municipal no ha rebut noves informacions des de fa unes setmanes. Però em pregunto si això significa que el problema s'ha resolt o només que s'ha silenciat i tapat. De totes maneres, també tenim a subscriure't a aquest canal de YouTube si veritablement, com Orriols, trobes que és una vergonya que casos com aquests passin a la Catalunya del segle XXI. Però seguim. Orriols ho ha qüestionat al Parlament, demanant si el govern està actuant correctament. Segons fonts properes, els responsables dels oratoris islàmics han estat col·laboratius, però avisen que la manca de formació i fonamentalisme dels professors àrabs i d'àrab poden ser un factor de risc molt important. I segurament, com tots recordareu, és molt important destacar que SAL no només és un lloc on el multiculturalisme s'hagi imposat i sigui absolutament hegemònic, on els catalans siguin una clara minoria, sinó també de tensions socials importants, com es va veure amb els altercats entre la policia i els manifestants després del desnonament d'un imam per part de la policia. Recordem que el passat març un imam de la comunitat islàmica de SAL va intentar entrar en un pis ocupat i els Mossos ho van impedir. Això va despertar la indignació de la comunitat, revoltant-se contra l'Ajuntament i els cossos de seguretat. De fet, aquella mateixa setmana hi havia ple del Parlament i ens va deixar intervencions tan aplaudides com aquesta de la diputada Cupaire. Catalunya, llançar pedres als Mossos i cremar contenidors és un fet cultural propi. Enhorabona a la comunitat musulmana de Salt. Sou exemple. Perquè voldria que també s'investiguessin les declaracions que ha fet la diputada de la CUP, on ha aplaudit i felicitat els immigrants musulmans que estan atacant la comissaria de Salt i que posen en risc la vida dels nostres agents. Gràcies. Però això és un tema a part, només hi volia passar de puntetes. Tornant al tema de les agressions en mesquites, hem de dir i volem deixar molt clar que no és un problema nou, ja que hi havia hagut al curs anterior a Celrà una situació similar. Es va resoldre sense denúncies, amb la intervenció del Consell Comarcal del Gironès i la Direcció General d'Assumptes Religiosos. Per tant, malgrat que això no hagi transcendit, ja ve de fa un any. Ara bé, la resposta a SAL ha estat completament diferent i fins i tot la comunitat musulmana ja ha dit la seva. Et sorprendrà, però t'ho explico en un momentet. Perquè abans de continuar m'agradaria demanar-te i per què això silencia. Creus que és normal aquest silenci mediàtic i públic quan es parla de certes comunitats religioses? Tenint en compte la gravetat de l'assumpte i dels casos que s'estan presumptament denunciant, creieu que és just aquest silenci?
per les víctimes i per a les altres persones? Deixa'ns la teva opinió als comentaris, que com sempre fem debat allà. Recuperem el fil i, com us deia, aquestes queixes van arribar a l'Ajuntament i ho van traslladar a assumptes religiosos i als Mossos d'Esquadra. Per una banda, els Mossos d'Esquadra han dut a terme un fort treball de prevenció a les comunitats, explicant que no toleraran ni permetran els abusos i la violència. Mateix, la Direcció General d'Assumptes Religiosos de la Generalitat, depenent directament del govern social-processista del Salvador Illa, tot i conèixer les queixes, no han actuat. Tot tapat, com sempre. A què us recorda? El redactat de la notícia en cap moment diu que s'hagin obert expedients sancionadors ni s'hagin pres mesures cautelars al respecte. La pregunta és, realment no s'ha pres cap altre tipus de mesura? Qui s'hi ha actuat ha estat l'Ajuntament i la comunitat islàmica també ha respost. Però és que la resposta de l'Ajuntament no pot ser més d'Esquerra Republicana. El consistori el que ha fet ha sigut efectuar visites a les mesquites, sense avís previ, principalment als caps de setmana, que és quan hi ha més menors, i presumptament s'havien produït aquestes agressions. Doncs bé, no us penseu que aquestes visites van ser amb un objectiu sancionador. No es va obrir cap expedient, de fet, sinó que van servir, segons l'Ajuntament, per explicar a la comunitat que han d'apostar per una educació sense violència. Només afirma que s'han fet visites d'educació sense violència en aquests centres i que s'ha parlat amb les comunitats islàmiques per notificar que s'havien rebut queixes i que no hi podia haver cap tipus d'abús contra els menors. Només es van fer xerrades i es va intentar fonamentar el diàleg amb la comunitat religiosa. Vaja, que d'alguna manera l'Ajuntament de Salt es va personar amb tota la comunitat islàmica i els hi va intentar fer veure de la millor manera possible, mitjançant un diàleg i xerrades als caps de setmana, que agredir els nens que es porten malament mentre aprenen àrab no és la manera com s'han de fer les coses, però sobretot sense fer massa soroll i intentant fomentar un diàleg entre dues cultures que xoquen de manera directa. Han adoptat el mètode Colomines? Davant l'autoritarisme, la violència i el fonamentalisme es limitaran a fer xerrades de drets humans? Així és com esperen vèncer a qui s'imposa arreu del món a cops de sabre? Tenen idea de què es predica dins aquests temples gestionats per qui defensa l'anorreació de les lleis civils i la imposició de la xària? Saben què s'hi cou? Saben com i fins a quin punt tenen oportunitat o voluntat d'adoctrinar la canalla? Continuaran permetent que al cim de casa nostra hi proliferin comunitats i centres de culte que qüestionen i combaten els fonaments de la democràcia? Permetran que el dret de culte continuï sobreposant-se a la resta de drets individuals i col·lectius que hem abastat com a societat? Continuarà tenint via lliure l'islam damunt casa nostra? Si no fos perquè és veritat, us prometo que no m'ho creuria. Però quina ha estat la resposta de la comunitat islàmica de Salt? La comunitat islàmica de Salt ha afirmat que és molt important, és vital per ells ensenyar l'àrab als nens per fomentar l'islam, el seu culte i la seva expansió. Però, de fet, han explicat que ho fan a la mesquita perquè, de moment, no hi ha cap escola a Salt, segons ells, amb interès d'ensenyar-lo a l'aula. És a dir, la comunitat islàmica està directament reclamant que l'àrab s'ensenyi a les escoles i que si s'ensenyés a les escoles ens estalviaríem els casos d'agressions dels nens al cap de setmana. I és que tot això lliga perfectament amb el que ja us vam explicar en un vídeo al canal on us parlàvem sobre els plans dels germans musulmans per islamitzar progressivament a Europa. Us el deixo per aquí. I ja ho sabeu, com sempre, les notícies minut a minut al portal web de xcatalunya.cat. Fins aquí i fins aviat.